me dono compte que en aquest discurs me trob amb portades de diari que a mi m'hagués encantat que hagués succeït. Bé, s'ho han pogut dir perfectament aquesta legislatura, perquè tots els partits, especialment que teníeu representació a Madrid, havíeu dit que ho faríem. Baleares aplaude el nuevo modelo de financiación autonómica a partir de 1 de enero. I és aquesta portada. És una portada que tots vostès se varen comprometre a fer, senyors del PP també. El senyor Sánchez ja ha dit que no s'irà fins d'aquí 2 anys. Hauria pogut sortir aquest, si s'hagués complit el que jo he dit del 2016, que em varen dir el 2017. Un año después de la aprobación del decreto de demora, el tiempo de espera para una consulta o una intervención se ha reducido. El Govern reduce dràsticamente las listas d'espera. Aquest també era possible, varen votar a favor una proposta del PI. Aquí no els deixar d'impossibles. Venen els de Podemos, emergència habitacional. Jo m'havia agradat aquest. Aquest diu: Armengol inaugura la 5ª promoción de VPO de esta legislatura. Ya son 2.000 pisos de promoción pública que se han entregado desde el 2015 a familias con dificultades para acceder a una vivienda. El Govern da por acabada la emergencia habitacional. Però això estava en les nostres mans. Aquesta, que l'hem aprovat aquí 2 vegades, una amb una proposició no de llei del PI i una altra amb una proposta de resolució de l'any passat. Del PI, votada per tots. El Govern aprueba la regulación del todo incluido. Fantàstic. Aquesta altra, aquesta és genial. El Govern regula els cotxes de lloguer. Han fet un estudi de 12.000 euros que no ha servit per res. Els grossos segueixen duent 100.000 cotxes de fora, 85.000, tant me'n fot. I els d'aquí, de Menorca, d'Eivissa, de Formentera i de Mallorca, resulta que han de competir contra aquesta gent. Feim un decret de Posidònia i després resulta que no tenim gent per anar a mirar si compleixen. Hasta i tot no anem a veure si tenim pèrdues d'aigua depurada per tot i no som capaços de dir res. També està aprovat aquí a proposta del PI de que se creés un cos de gent de medi ambient. Diu el periódico de Ibiza, ha dit: creado el cuerpo de agentes de medio ambiente. Se duplica la plantilla de agentes medioambientales. Se pone fin a los vertidos de aguas fecales en el mar. No ha actuat en tot inclòs. No ha actuat en cotxes de lloguer. No ser capaços que el lloguer turístic fos per tothom les mateixes condicions i que els consells se deixassen de fer la zonificació. Jo al final no estic d'acord en la zonificació de Palma, però a Palma li varen deixar que fos el Batlle que prengués la decisió. Molt bé. I per què els altres 66 no? És necessari pujar la nostra autoestima, de que junts poden doblegar Madrid com ho fan els canaris. La clau és aquesta. És massa fàcil dir que mos mata i viure d'això i tenir seguidors. S'ha acabat de ser del Barça del Madrid, de rojos i azules, blancos i negros. Se trata de ser de Balears, de Formentera, d'Eivissa, de Menorca, de Mallorca. De ser capaços, senyor president, de tenir força suficient per doblegar en Sánchez. I vostè m'ha dit, només 200 dies. Faci via, que jo no sé si estirà 100 més. Aquesta gent de Canaris té pes. Quin pes tenen els nostres 8 diputats que tenim a Madrid? O jo, quan era senador? Cap. I quin problema més important té vostè amb aquesta posta en marxa que vau fer d'aquí poc, de que haurà el mes de setembre, el mes d'octubre, una proposta de rep? Que això vol dir que no tindrem rep d'1 de gener. Tindrem una proposta de rep que ha de començar la tramitació, la qual estic convençut que acabarem la legislatura i no tindrem rep. Si el nostre rep no ha de tenir ajudes directes a les mercaderies que necessiten a Formentera, a Eivissa, a Mallorca i a Menorca, serà un fracàs. Hi ha empreses a la seva terra on va néixer, al seu poble, a la seva ciutat on va néixer, senyora presidenta, que es porten a tot el món. Aquesta empresa, per no fer publicitat de ningú, el sobrecost que té degut a la insularitat és que si aquesta fàbrica no estigués a Inca i estigués a la península, a Saragossa, tindria un 14% menys de cost degut a aquest cost de la insularitat.
Si el REP no ha de salvar això, difícilment podem estar contents que s'aprovi un REP.